Molt bona tarda a tots. Hola? Hola. Bueno, tremenda. Bona tarda, bona vesprada, buenas tardes, buenas tardes. Arrechal de hoy, buena tarde, bonsoir, un evening, dobro veche. Ya me es un puc. Bienvenidos al Festival Internacional de Percusión. Aquí esta es la 7ª edición. Y con cada año el conjunto de percusión del SMUC y participa. En esta edición es especial porque hemos ampliado la familia y ya os tenim els músics de l'àmbit de música clàssica contemporània i és de poder. El primer tema que hem sentit és una suite per a bateria i ensemble de percussió de Dave Mancini i el que hem fet aquí és adaptar-la, és a dir, és un tema original per a làmines i timbals i solo de bateria i la part de bateria que hem fet és adaptar-la a l'arsenal de percussió que està aquí de fer. Armes de construcció artística. El que hem fet és jugar amb tres tipus de gèneres. La primera és una conga habanera, hem començat, després hem passat a afro, amb els batàs, la campana i els xèqueres, i per últim hem fet un samba reggae en dos estils, estil merengue i funky de Bahia. Per al següent tema anem a viatjar a Puerto Rico, amb un gènere musical i de dansa afro-puertorriqueña que és la bomba. Vull dir que es diu bomba, no és que sigui la bomba, es diu bomba. I els instruments bàsics de la bomba són la veu, los barriles o bombas, que en aquest cas fem una adaptació amb les tombadores, i la maraca. Aquesta és una obra de Rolando Morales Matos que es diu Bombay. A por ello.